Fer-ho millor que ara és fàcil, però i respecte a Catalunya? Si no hi ha un canvi profund, és més difícil. Fins i tot l'Albert Rivera, que se sent espanyol, rep atacs per ser català. A mí no me gusta que Andalucía se mande desde Cataluña. Yo no quiero que en Andalucía mande un partido que se llama Ciudadanos y que tiene un responsable político que se llama Albert. En un país normal, a aquest senyor l'haurien destituït fulminantment. Pot canviar la relació amb l'estat espanyol si no es basa en el respecte mutu? Si tenim un tracte d'igual a igual, les coses poden anar millor. Vols canviar el teu vot?